Dues famílies, arriba el Nadal i tot i que serà diferent, ens tornem a trobar. Com ja sabeu, portem molts anys amb les nostres trobades a l'àtrio, amb l'obra de Nadal. Però com que no volem perdre la tradició d'estar amb tots vosaltres, hem canviat el format, però no les ganes ni la il·lusió de gaudir d'aquests dies. La nostra intenció és arribar a tota la comunitat educativa. És per això que hem preparat diverses activitats que us anirem mostrant al llarg de la setmana. Cada dia podreu gaudir d'algunes d'elles que per cursos hem organitzat. És veritat que són temps complicats i som conscients. Ara bé, des d'aquí us volem transmetre els nostres millors desitjos i esperem que gaudiu de tot això que hem preparat amb tot el nostre afecte i la il·lusió i l'empenta de sempre. Ara us deixem amb els nostres companys de 6è, ja que junts hem estat els primers en posar una mica de llum i color al Nadal del Santo Tomàs. Comencem!